Si tens accions, mira el Nasdaq, l'Ibex o el Dow Jones. Esclar que sí. I ben segur t'enduràs un susto de collons. Que tinguis caix, que si cal li puguis fotre mal calaix. Si em dius que no, resa per poder arribar a Nadal, pendent del que faci la Reserva Federal. Que tinguem caix i que ens salvi de tenir un fatal daltabaix. I així ven tots els actius que tinguis a Barclays Bank. O quan miris el teu compte et quedaràs blanc. Assassins! I demà al llegir el diari ja podrà respirar sense por d'haver fotut estalvis a mà. I així ven tots els actius que tinguis a Lehman's Bank, que a la caixa hi han trobat un bon esvoranc. I demà hi haurà algú més fotut al mig del fangar. Guarda-ho sota una rajola tot i a cagar. Tanmateix, què passa? Portem una ordre d'embargament. Es veu que fa 6 mesos que no paga la quota del piano. Però si era un regal, per què vaig contractar un compte taronja? Assassins!